Vols convertir-te en un mestre en el gai saber de l'escenografia per Wargames? Has arribat al lloc correcte, al taller d'escenografia de Garrotxa Mitjana. Si vols fer taules com aquesta o aquesta, com això o com això, doncs agafeu les eines i acompanyeu-me cap al taller. Benvinguts! Bueno, aquest capítol farem barricades orques. Ja n'he fet alguna, però en vull més per fer això d'aquí. Vale, que és com super xulo i no sé, és un clàssic dels orcs, és super fàcil de fer i poden ser orques o poden ser humanes. I també farem l'entrada al campament orc. Veieu que és com orc, tal. Aquí us expliquen com fer-ho, però bueno, jo us ensenyaré com ho faig jo i llavors trieu una mica que us ve més de gust. Només farem això perquè l'altre ja ho tinc fet i al final em fa una mandra tenir-ho repetit. Llavors, bueno, això, barricades orques. Bueno, anirem a buscar material per fer les barricades. Heu d'anar al bosc o a un parc. I, per exemple, això d'aquí va molt bé. Això és avellaner. Vale, veieu això? Això és un avellaner. Això és un boix. Us explico perquè segurament sou de Barna i no sabeu què és. Això d'aquí són nogueres. Això són falgueres. Això és un gos. Doncs, bueno, podeu anar amb unes tisores mateix, o si no, ho trenqueu amb la mà. Veus com, bueno, veieu com ha sonat? No sé si ara s'enfocarà gaire, però això és que està sec. Us interessa que estigui sec perquè si no s'haurà de posar al forn, però bueno, no sé, n'agafem uns quants. Jo com em vaig agafar per fer tomaqueres a l'hort, gairebé tots estan morts. Llavors, feina o menys feina. Agafeu de diversos gruixos, més gruixut, més prim, perquè farà falta una mica de tot. I si trobeu de gruixuts, ja els farem servir, perquè les coses orques al final és bastanta gruixudesa, però bueno. Continuo. Bueno, doncs ja tenim els pals, veieu, hi ha diversos gruixos, més fins, més grossos. Doncs bueno, aquí tenim, si heu vist el tutorial, hi ha les peces MDF tallades amb les vores fetes. Llavors a partir d'aquí podem començar a treballar. Llavors, els troncs aquests jo els tallo amb tisores de podar o amb ales es pot fer servir alicates o una serra o el que sigui, però amb les tisores de podar és un moment. Doncs, si estiguessin esmolades, encara farien millor la seva feina. Veieu? I anem fent trossets, intentant una mica imitar el que hi ha aquelles il·lustracions, vale? I farem una mica variat. Llavors, un cop ho tinguem, el que farem és esmolar aquestes coses d'aquí, vale? Llavors és com amb un cúter o un ganivet que talli, el que tingueu més a mà, feu-li punta, vale? Perquè al final són estaques que són perquè es punxin els cavalls del vostre amic bretonià quan carregui, o del vostre amic que juga a cavallers del caos escollits. Veieu? No ha de quedar perfecte, perquè al final ho estan fent orcs. Veieu com queda? I ara, quan ho tinguem fet, una mica tot, el que farem és ficar-ho per si un cas al forn. Ho ficarem al forn. Res, 15 minuts a, no sé, 200 graus. Poder tant no que es cremarà, però bueno, ho ficarem al forn perquè així els microorganismes que puguin tenir es morin, perquè no volem que al cap de 10 anys surtin tèrmits que se't mengin mitja casa i se't caigui a sobre, o del vostre club, o de la taula de joc, o el que sigui, d'acord? Doncs bueno, quedaran així, i llavors tot això d'aquí, llavors ho enganxarem per fer la barricada. Sempre heu de tenir en compte de ficar miniatures per fer una mica l'escala. De fet, aquests per mi són massa grossos. Els retallaré una miqueta. Poder aquest encara, però perquè si veieu el llibre, no són pas tan grans. Sabeu què vull dir? Hi ha una mica de varietat i llavors també col·locarem
O sigui, si us hi fixeu, fins i tot els arquers Goblin encara es poden disparar. Llavors és com, bueno, això agafarem, tallarem una miqueta més petit i arreando. Ara sí. Vale, doncs, poder les cantonades així i els anirem després enganxant, un cop estiguin tots ben pelats. Bueno, doncs per fer l'entrada faran falta aquests pals. Això d'aquí jo ho compro al proveïdor asiàtic. Fan 30 centímetres, vale? El tallarem a 9 i el que sobri per fer el cim, perquè veieu, amb 9 centímetres va que xuta perquè passi aquesta gent, un carro i el que faci falta. La base és una mica més llarga, llavors farem un pal, 2 pals i el del mig. Llavors també us farà falta un crani, vale? Jo me l'he imprès en 3D, perquè tinc un printer de puta mare, Anycubic Photon Mono 6, i ja està guai. Si no, doncs hi ha aquesta caixa de cranis a Workshop, que hi ha aquest crani supergros, que crec que mai ningú ha fet servir per res. Està aquí, és una mica petit, però bueno, si no, tu, aneu ara que feien caramelles de Tots Sants, poder encarar al xino hi ha alguna calavera, o si no, compreu on vulgueu, vale? Doncs això es pot tallar, s'ha de tallar amb una serra, perquè és ben gruixut i, bueno, quan ho tallem, seguim. Bueno, doncs ja ho tenim tallat. Hi he cardat una mica d'una llimada, vale? Llavors, més o menys, la cosa quedarà un per aquí i això per aquí. Perfectament. Veieu? Sembla un temple d'aquests japonesos, Llavors el crani anirà aquí. Oh, bueno, intent descarregat. Doncs això, llavors els enganxarem. Llavors aquí seguirem col·locant pals com si fos la barricada i acabarem de fer aquesta entrada. Ara, quan treballeu fusta per coses que siguin orques, clar, els orcs són una subcultura subdesenvolupada. Llavors, són, mai millor dit, uns estrelers. Llavors, aquestes bigues de fusta no ho fan amb serra, amb una serradora amb serres d'acer inoxidable o de diamant, sinó que ho fan amb destrals. Llavors és com, està molt bé rascar com una miqueta aquests pals així per donar com a efecte de que ho han fet amb destrals, mai millor dit. Llavors això, el mateix de sempre, cúter ben esmolat, aneu tallant intentant cap a direcció fora vostra, per no tallar-vos un dit. Tot i que si no hi ha sang no és una bona maqueta. També podeu fotre ja amb un pinzell d'aquests de coure, que ara mateix no tinc per aquí, per com treure una mica la veta, però bueno, tampoc fa falta tant. Veieu com queda? Ara queda més així. Doncs això, ho encolarem i quan estigui tot preparat i passarem al següent pas. Bueno, doncs ja ho tindríem. Això ha sortit del forn, vale? Ho he ficat a molts graus i ara fa com molta olor a bosc cremats, però bueno. Els he ficat tant sencers com els que ja havia tallat, vale? Perquè, no sé, tinc pressa. Llavors, alguns els he deixat l'escorça perquè donarà com textura quan pintem, vale? Crec que els de Workshop antigament ho feien directament com amb pals rodons dels xinos. No sé, jo prefereixo fer-ho així, m'agrada més. És més realista i així has de sortir al bosc a buscar 4 coses. Vale, llavors, la cosa està... termoencoladora per enganxar. Jo veia amb aquesta que és de cable, que és una putíssima merda. Estic estalviant per comprar-me una de Parkside, del Lidl, perquè direu, Albert, és que fa servir eines que no tenim per casa o molt bones. A veure, mira, ja no tenim 15 anys, d'acord? Llavors és com el cutre hammer i fer coses amb coses reciclades i tal. Està superbé i sóc el primer que ho fa. Però arriba un punt que és com, has de fer una mica d'inversió, perquè si no tot acabarà sent com supercutre tant a la teva vida com a les teves taules. Llavors deixeu de ser uns putos tiesos i deixeu-vos pasta en aquestes coses que van bé, perquè t'estalvien temps i queda tot superxulo i que ja no tenim 15 anys. Que si t'has de comprar una pistola que val 20 euros més i va amb bateria, compra-la, perquè la compraràs només un cop. I aquestes pistoles dels xinos es trenquen superràpid. Però bueno, llavors, ara, per fer la porta començarem mesurant. Vale? Fa 20 centímetres, llavors farem 10 i segurament deixarem 4 i 4. Llavors són 6 i són 14.
que si fa no fa més o menys com ja hem mesurat, vale? Quedaria una cosa així. Aquí i aquí, amb això, aquí al cim. Perfecte. El que hem d'acabar de quadrar l'amplada, que fa uns 6 més o menys. Com ho faig tot irregular, llavors això sempre balla. Però bueno. Aquí també fa 6. Així. I mira, és una mica... Ojo de buen cubero. També és com, quan fas coses orques, et pots permetre fallar el centímetre. Una altra puta vegada agafat aquest. Perfecte, doncs ara quan s'escalfi la pistola, llavors també he pres molt de temps en aquestes coses. Enganxarem això i farem per aquí una mica de barricada, que és com està, i llavors farem les altres dues que ja hem preparat, d'acord? Per enganxar la fusta també pots fer servir cola blanca. I de fet hi ha cola blanca ràpida que va superbé i tal. Però em condeix més això perquè és instantani. Quan dic instantani és instantani, com després hem de fer una mica de joc amb aquaplastic també dona una mica de volum i està guai tenir volum per certes coses, quan fas escena i per tapar forats, perquè tapes forats i així no has d'anar remenant amb altres coses. Llavors, bueno, esperem que s'aixugui, que s'escalfi aquesta merda i seguim. Soc el capdell Salvador Illa. Ha pagat vostè l'impost del CO2, del seu senglar. No, senyor, no l'he pagat. Adéu. No m'embarguis el compte. Això et triga, Cago en la puta. Bueno, si no també pots fer servir superglue, però anem a provar. Ui, ja funciona. Ole. Doncs això, una gota, apretes fort i ja està, no has d'esperar. Això és Instant Hammer. Una altra per aquí. Llavors, si queda per aquí una mica una voreta o el que sigui, no passa res, perquè com després farem servir sorra. Ara aquest de dalt poder sí que fora bo, fer-ho amb cola blanca perquè deixa menys rastre, però bueno, m'ho pensaré. Llavors, seguim amb la resta, vale? I crec que és millor tenir-ho mig preparat i fer com una tirallonga a pal. I vas col·locant, va. 1, i 2, i 3, i 4, i 5... Ah! No patiu. Si algun no queda bé, després pots repassar amb cola blanca, li pots cardar per aquí una miqueta per darrere, que quedin ben agafats. I per davant. Veieu? I ja està. Sempre també deixa aquests filets, però bueno, aquests filets després, amb una mica de cura, es poden anar traient i ja està. Farem l'altra banda. Si en col·locava algun tort, encara fa més d'orc. Llavors aquest, tornem aquí a repassar, amb més cola termofusible d'aquesta. Això és una meravella. I ja tenim, tatxant la porta, que ara agafarem una mica de cola blanca. Que ja la guardo aquí fora, i avui perquè fa sol, però si no aquests dies està fent molt fred i si la cola blanca baixa dels 4 graus, la gent, o sigui, és com el color blanc s'emulsiona i es separa del que és l'altre, o sigui, del que és com la cola. I llavors, depèn del que ho fes servir, queda com de color blanc, no queda transparent. I és una pinga que més d'un cop m'ha cardat projectes en l'aire. Llavors us recomano, si viviu a temperatures extremes com jo, o guardeu la cola allà al balcó, que vigileu amb aquestes coses. Bueno. Això ho tenim. Si queda cola blanca a les vores, amb un bastonet, que ara en teniu molts, l'acabeu d'estirar, que quedi bé. I bueno, ja ho tenim, Llavors ara només queda col·locar el crani. Però bueno, això ho igualarem una miqueta. Però esperem que això estigui sec i segueixo amb la resta.
Bueno, doncs seguirem amb aquest d'aquí. Tornem a fer el mateix. Fem una tirallonga. Col·loqueu aquests més grossos aquí fora. I la resta, doncs, per aquí. Més petits. Llavors aquí deixarem un espai perquè ficarem taulons. Vale? Ara veureu com. I llavors per aquí seguirem. I aquí deixo espai perquè vull deixar puesto per ficar estaques com cap endavant, que ara ho veureu. Ja va quedar un poc, També, com fa fred aquí dalt, la cola aquesta s'aixuga abans i és una mica una pinga, però bueno, tu. Vale. Llavors, ara és com lo bàsic, i llavors aquí ficarem algunes estaques, que bàsicament és fer una pilota, agafes aquest i el col·loques aquí i fas servir alguna cosa per aguantar-ho. També ara que ho penso pots fer una mica aquí ui, vigileu, de forma així perquè s'adequi més al terreny, veus? Si a vegades fins i tot hi penso, doncs això. Aquest li fotrem també. També és com... És millor que agafeu les branques verdes, les talleu i les peleu perquè és molt més fàcil de fer que en un cop estan seques. Llavors és com... Bueno, jo he fet una mica 50-50. Bueno, veieu, queda així i ara... Sembla formatge fos, Això passa també perquè la màquina, com tampoc és gaire bona, no escalfa prou i fa aquestes coses. Llavors ara per aquí darrere, el que hem dit abans, agafem i anem omplint per aquí, perquè això reforçarà que flipes, o sigui, això és 1000% jugable. Perquè a part d'això, després reforçarem amb aquaplast i a part de donar una textura que flipes, farà que això, bueno, no es mogui, bueno, a veure, que poder algú ho trenca perquè ja et dic que hi ha gent que jugant semblen més orcs que els propis orcs. Llavors, bueno, és com intentar vigilar amb aquesta gent que no jugui. I a part que hi ha molta gent que mai valora l'esforç que és l'escenografia i molts cops també sol ser la gent més competitiva perquè es posen nerviosos mentre juguen, no miren cap on estan fotent les mans i llavors és quan toquen l'esceno, quan la lien i ai, perdó, no sé què, i és com a veure, si jugues tranquil com una puta persona normal, això no passa, vale? Llavors és com, no us poseu nerviosos mentre jugueu, és Warhammer, és putament Warhammer, no estàs aquí jugant-te ni la vida, ni la fortuna familiar, ni el que sigui. Llavors és com, relaxeu-vos, gaudiu, i és més l'experiència de jugar a una taula ben parida, amb gent simpàtica i tal. Però si us heu de posar nerviosos i xafar la taula perquè sou mongolos, doncs, bueno, no sé, us deixen de convidar i ja sabreu per què. I gent, no tingueu por a deixar de convidar a gent ratilla que us la lia quan juguen. Doncs mira, aquest orc ja té un puesto defensiu per quan carregui Bretònia. Bueno, llavors com per acabar aquesta peça el que farem és col·locar aquí uns taulons, vale? Això són bastonets al bon preu de cafè. Al xino també en trobeu de diversos tamanys. Aquests són els del xino, s'aprofiten més, però bueno, no sé. Els mesureu i els tallem, vale? Que és com tot és orc, fas així una mica i gairebé que ho talles amb la mà, perquè així sembla, veus, que és com ho han tallat malament, perquè són orcs. I l'altre com és mitjanament igual, agafes així i el talles i tatxant. Ja en tens dos, els col·loquem aquí amb cola blanca i ja està. Llavors, si teniu peces, escuts, no sé, això, escuts, trossos del carro, rodes, podeu afegir per aquí que quedarà encara millor. Jo ara mateix no en tinc cap, però segurament n'imprimiré i després els col·locaré i ja seguirem.
I llavors anava a dir, jo el que faig servir són aquests rematxes, que són com coses de joieria, pegatina creativa, glòria. I els enganxo aquí, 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 perquè són com claus, així em deixo jugar una mica amb el color rovellat, amb l'òxid, per quan pinti que sigui més xulo. I és un punt més de realisme, opcional, però bueno, jo ho faig. Bueno, llavors, bàsicament, fotrem una punta de cola blanca. I una punta de cola blanca. Això poder és millor amb superglue perquè acabes abans, o amb cola ultra mega ràpida. Però com no en tinc ara mateix, faré servir el que tinc. Perquè com sempre, el millor que pots fer és el que pots fer amb les eines que tens en aquest moment. Perquè si ara has d'anar a no sé on a comprar no sé quanto i tal, doncs malament rai. Queda així xulo. Col·loqueu així perquè si no tindrà tendència a caure. I ara encetaré aquest paquet. Són autoadhesives. El que passa s'enganxen molt i estan molt dures. És com per fer ungles i per fer dents, perquè ara entre la generació Z i no sé, la gent que té 20 anys s'ha posat com molt de moda decorar-se les ungles i les dents i coses d'aquestes amb aquestes vaines. No sé, també ho compro al xino. Podeu decorar les dents, però jo no us ho recomano. Llavors ara, si tingués un pinzell a mà, com aquest d'aquí, sempre heu de tenir com pinzells xustes, agafes aquesta cola blanca, fas una punta, vale? Feu 1, 2, 3 i 4. Vale? I ara enganxarem aquests d'aquí. Van en tires. Tot això del directe és el que té, Agafeu unes pinces. Opa! No es vol enganxar. Si no, a vegades també ho feia amb els dits. Però bueno. Aquí encara perquè són dos, però com vaig fer la fortalesa, que em vaig posar com 400 o 500, t'acabes tornant bastant boig. Però bueno. És el toc de realista i el que dic. Després quan pintes, com pots fer l'efecte rovellat, juntament amb el de la fusta i tot, dona més color. Al final també el que volem una mica a les taules i més el que som Garrotxa, que ens agrada molt pintar amb olis i tot ben podrit i ben rovellat i molt grimdark, que poder és la paraula, és tenir aquest tipus d'elements que ens permeten fer aquestes coses. Si no, l'altra cosa, el deixeu així com cara amunt, apreteu amb el dit, si us queda així enganxat-hi, com una lentilla, ho poseu i cap amunt, perquè si no baixarà les fustes i serà una pinga. Doncs res, fem l'últim. Acabem de repassar amb el pinzell, perquè si no després això es nota quan pintes, que al principi de tot em va passar. Treus la cola extra, queda així i ho fiquem al sol, ara vull que ha sortit, que ara portàvem 2 dies de neu i pluja, a eixugar. Bueno, doncs ara seguirem amb això i ara ve aquaplast, però aquaplast de fusta. Per què? Perquè l'aquaplast normal s'esquerda, l'aquaplast de fusta mai s'esquerda i serveix bàsicament per tapar esquerdes. Llavors farem nosaltres la barreja perquè surt molt més barat i així també nosaltres podem triar una mica la consistència, si el volem més líquid o més sòlid, d'acord? Llavors, el polvo, una mica d'aigua i amb el pal de barrejar anirem barrejant. Sempre tingueu un tàper a mà. Sempre van bé. Aquests són com de gelat del Bon Preu també, que fan un gelat de tiramisú prou bé. I pel preu que té, és com... val més pel tàper que no pel que és el gelat. Vale? Llavors, ja gairebé tenim, tirarem una miqueta més d'aigua, un polsim de mede. I això. Seguim remenant. Això és com fer pasta. Estàs fent ciment a casa, doncs el vols més aigualit, més claret, o el vols més dens. Quan el tinguem així, que és una mica com gelat, el que fem és ficar-ho per aquí,
vale? Per com donar una mica com la textura d'això. Vale. Jo molts cops faig servir aquests pals, vale? Que al final ho pots fer amb els dits, però bueno, no sé. Al final també amb això acabes d'arribar a puestos que sembla mentida, però amb els dits no arribes. Llavors això, ho fem a tot vol, perquè tot estigui cobert, i ara amb això sí que és com el tapaforats extrem. I a part mola perquè deixa com ja una mica la textura. Si heu fet algun forat a l'MDF, el que sí que és com aprofiteu ara per tapar-ho. Això sí, aprofiteu amb aquesta paleta per fer que quedi ben llis, vale? Perquè si no després quan pintis, encara que tiris sorra, pot quedar alguna textura una mica rara, vale? I com ho volem evitar, si no igualment amb un cúter ho pots repassar, vale? I talles, perquè al final es pot tallar, i es talla superfàcil, o pots fins i tot llimar amb paper de vidre o amb la Dremel. Però bueno, tot el que ens podem estalviar de feina, doncs millor, no? I per aquí darrere és lo fàcil, davant amb les estaques. Poder hagués estat bona idea fer això primer i llavors col·locar les estaques i llavors arrebossar les estaques? Doncs segurament sí. Però com veieu aquests vídeos no estan gaire preparats, perquè al final és una mica com està el meu cervell i veure com algú té una idea per fer esceno i va mica en mica pensant amb les eines que té i els materials com fer-ho realitat. Llavors un cop estigui això sec, li ficarem la sorra, vale? I un cop estigui la sorra, doncs imprimem i a pintar, vale? I així us ensenyaré també com pinto jo la fusta, que bàsicament és igual que com pinto jo la pedra, només que, queda una mica diferent. Però bueno, anava a dir, abans amb aquestes coses us ensenyaré com faig jo el tema del flocking, que és l'art aquest de fer servir la gespa ferroviària, perquè sóc bastant al·lèrgic a la gespa electroestàtica que fa servir gairebé tothom. A mi personalment no m'agrada gens, perquè no la trobo realista. En canvi el floc m'encanta. I al final també gairebé tothom que fa història i aquestes coses és el que fa servir, i és el que feia servir Workshop antigament. Llavors, són aquestes coses de que fem servir el de Woodland Cynics, que és una passada. No és barat, però tampoc és car. I és com un sac. O sigui, els 3 sacs que jo faig servir en total són uns 12-15 euros i gairebé que literalment et dona per fer una taula o per fer com... O sigui, una taula sencera d'esceno o elements aquests, els que vulguis. Llavors, un cop col·loquem la sorra serà quan haurem de col·locar, si volem col·locar els detalls. I també volia comentar que és com, els orcs són orcs, tant aquí com a 40.000. Llavors és com, aquest tutorial que us estic explicant, si al mateix temps que fiquem aquestes fustes, fiques cartó corrugat per simular xapa, tens una barricada d'orcs de 40.000 superxula. I al final, si fa no fa, és el mateix. Llavors, que al final és com això és una recepta, que és la meva, i que es pot anar millorant. Això també, si teniu pasta d'aquesta que s'aixuga a l'aire, pasta acrílica d'as, també es pot fer servir. Al final he hagut de fer servir els dits, però tu. No m'agrada perquè llavors t'has de rentar bé les mans, taques al lavabo amb aquesta vaina, que algun dia s'embussarà alguna cosa, però I això, ho deixeu ben llis, com si estiguéssiu arrebossant una paret. Vigileu aquí amb les estaques perquè és molt fàcil tacar-les. Així, bastant llis. De fet, és com... També un dels trucs de treballar amb això és com... Ara està molt humit i marca molt, però després, quan es comença a eixugar, és molt més fàcil allisar-ho. Una mica com el Portland. Llavors això, tapeu-ho tot i quan estigui tot tapat continuarem i ho allisarem i ja està. Veieu com soc un ànsies, no s'ha eixugat bé la cola blanca, però ja està. Vale, doncs queda així i ho deixo eixugar i continuem. Doncs ja tenim tot això sec. Llavors el que farem és amb paper de vidre ho rascarem tot una mica per deixar-ho perfectament simètric, perquè veieu que per aquí hi ha com forats i aquestes coses. Això després la sorra es notarà molt. Llavors, ho deixem tot perfectament llis, que no costa res perquè aquesta pasta surt superfàcil, amb un paper d'un gra bastant gruixudet. Si no teniu, tampoc passa res, però podeu rascar també amb un cúter, si no... I res. Aquí entre els forats, les zones aquestes... Si quedés algun foradet encara es podria acabar de fer amb la terra quan la posem, ficant allà pedres per dissimular una miqueta i tal, però si ho podem deixar tot perfectament llis, millor que millor.
És de les parts més avorrides, però bueno, és el que hi ha. Si volem la perfecció, ens hem d'avorrir una miqueta. I avui en dia avorrir-se és un acte revolucionari. Doncs com veieu, ja ho tindríem, vale? Ara ficaríem la sorra i tot, i res. Aquí tinc l'altre. Llavors també perquè, per exemple, veieu que per aquí hi ha com trossets que ha anat la massilla, això amb un cúter, també ho podeu rascar una miqueta, perquè queda una mica antiestètic. I si us heu passat 3 pobles perquè ho heu fet amb els dits i tal, doncs d'aquesta manera es pot salvar. Com ja he dit, és molt trencadís, amb una eina d'aquestes tallants. Llavors ja amb la cola blanca ja s'endurirà, I així ho podem deixar tot perfecte. Doncs bueno, quan estigui tot perfecte, fiquem la sorra, com vau veure el tutorial amb cola blanca del turó, i ja està. Doncs bueno, seguim el mateix, la cola blanca, amb aigua, pedres i tal. Llavors simplement dir-vos que, per exemple, aquí, clar, això és una entrada. Llavors a les entrades no hi cardeu pedres, sinó fiqueu sorra, perquè tot i que siguin horts i poder els hi fa gràcia quan passen amb un carro a fer cataclòs, no sé, no queda realista. Llavors jo sempre faig que a les entrades dels puestos fico de la sorra més fina que hi ha, vale? I la sorra més gruixuda simplement la poso a altres llocs on segurament faci més servei per trencar una mica la dinàmica de tot del mateix color, perquè jo ho vaig dir que la fico sobretot per trencar el monòton color marró de la gespa, de la sorra, i llavors més al verd de la gespa, doncs tens allà unes taques marrons que són bastant xules i que donen així com més textura i més color el que és la maqueta. I llavors, no sé, a mi personalment m'agrada molt. Això, cola blanca, una miqueta d'aigua, tampoc us passeu d'aigua perquè tornareu a activar l'aquaplast i si no està ben sec encara s'us aixecarà. Llavors això. Vale? Ficarem les pedretes. Jo ho ficaria personalment, ho ficaria per aquí. Vale? I poder per aquí alguna més. Llavors per aquí darrere, doncs, mira, per aquí. Vale. Res, lo just, O sigui, tampoc ens passem 3 pobles. És per donar aquest toc de color. I l'altre, doncs, sorra fina. Llavors, quan estigui sec... Bueno, aquí encara queda fer el tema dels cranis, que m'he d'imprimir bits en 3D, perquè no tinc prou coses. I, bueno, quan els tingui, doncs, seguirem fent la cosa. Doncs, bueno, ja ho tindríem, vale? Les dues coses. Aquí al final només he ficat un escut, però en canvi aquí he ficat els glifos aquests, i la roda de carro, el crani, les punxes i tot. Les punxes originals crec que són del Reino del Caos, però només en tinc un, que em va regalar un col·lega. Fa com, no sé, que el va com raidejar de Wallapop. Llavors és com, per col·locar només una d'aquestes i tal, doncs, fora. Llavors res, podeu tirar 3D de bits, el que vulgueu vosaltres, fins que us quedi com vulgueu. I ara això, com no és Porex, es pot imprimir amb el que vulgueu. Spray Workshop, Spray Montana d'acetona, Spray Montana d'aigua, el que tingueu a mà, o amb un pinzell. Llavors, ara ho pintarem i això, jo us ensenyaré una mica a pintar la fusta i aquestes cosetes, però bueno, tampoc té gaire misteri, vale? Doncs va. Doncs bueno, com veieu, ja ho tenim imprimat en negre, no gaire bé, però bueno, i començarem a pintar amb un marró. Jo faig servir el Brunton verd de Vallejo, i res, com sempre, pintura diluïda, fem 2 capes, millor que una, i quan estigui tot pintat de marró, doncs acabarem de fer pinzells secs i altres coses, i us ho vaig ensenyant. Doncs bueno, ja ho tenim amb la capa base. Això d'aquí ho he fet una mica, al final vaig imprimir cranis en 3D, per ficar-ne més, vaig trencar la mandíbula del crani perquè fos bastant més exacte, comparat amb l'original, però bueno, tu, bastant bacano, crec. Doncs res, ara que tenim feta la base en marró, farem servir un marró més claret, llavors farem colors per les calaveres, pintarem les pedretes i tal, i bueno, tu, això al final és anar fent pinzells secs. Jo faig servir sempre
aquest tipus de pinzells, que són entre durs i suaus, que van molt bé per aquest tipus d'esceno, vale? Doncs això, pintarem una miqueta i res. El pincell sec està bé eixugar-lo bastant, vale? Però tampoc molt, perquè llavors tampoc pinta, és com una cosa rara que heu d'acabar com de trobar el puntillo. Com sempre dic, millor tenir menys pintura que més i llavors anar ajustant, vale? També per tema de l'esceno, com es gasta molta pintura, jo aquest color sí que el compro de pot petit. Veieu que no faig servir un eixugamans? No sé. Al final, més o menys ja vas acabant de trobar com la pressió justa perquè quedi més o menys pintura i llavors així pots jugar molt amb com queda l'efecte, vale? I res, li fotrem aquí a tot vol. A la part dels cranis i tal, vigileu perquè si no els rebentareu tots, perquè jo els he encolat amb superglue, que al final per encolar resina amb fusta és el millor. Igual que aquí l'escut que vam fer i aquestes cosetes. Igual que els bits de plàstic, al final el plàstic és com la resina i ja s'encola prou bé amb superglue, però bueno, que és superglue, que no és com la cola blanca amb la fusta, que jo sí que és gairebé indestructible, que és com dels millors adhesius, i per això de fet m'agrada molt treballar amb palets i aquestes coses, perquè s'enganxa superbé i superfàcil amb cola blanca, i solen ser coses bastant indestructibles comparades amb el Porexpan i similars. Vale, doncs queda així, vale? Ara pintarem les pedretes i farem quan estiguin pintades el pinzell sec d'os per acabar de fer i us passaré una fotillo, vale? Doncs res, aquí us deixo. Doncs bueno, ja ho tindríem, vale? Hem pintat la pedra i aquí hem pintat les calaveres, vale? He fet servir Zandri Dust. No sé, per petits detalls, mira, pinto amb el que tinc per aquí davant. Llavors el que farem ara és un pinzell sec d'aquest color, que és com un Screaming Skull de Workshop. És com un Shaptibone, però una mica més claret, que el que farà és com fusionar tots els colors alhora i dona un efecte super xulo, vale? Aquest sí que sobretot no us peseu. O sigui, fixeu que estic traient a diferència d'abans. I res, aquí sobretot agafeu les puntes de la fusta, vale? Que és com, feu-li a tot, òbviament, vale? I després feu com una repassada a les puntes de la fusta, vale? Perquè al final, com és la fusta nua, crua, que l'han tallat, que no és l'escorça, sinó que és la fusta, que és la diferència una mica del tronc i tal, doncs si li feu una passada, semblarà molt més aquest tipus de fusta, i res, i quedarà molt més realista, veieu? Doncs ara que ho tenim més o menys, doncs mira, aquí l'he cardat una mica més, que és com al final quan construeixes amb aquest tipus de material, que és un material que és gratuït, jo estic flipant, ara estic fent més escenòric amb coses d'aquestes, i estic flipant del resultat. Clar, és una pinga perquè l'has de ficar al forn, perquè estigui sec, però alhora és com l'has de treballar verd perquè està ja molt millor. Però, bueno, tu, els resultats ja els aniré ensenyant, però, bueno, clar, queden aquestes coses que dius, fino. Ara mateix hi ha molta gent que ja ho deixaria aquí, vale? Podeu fer alguna tinta acrílica, pinteu els metàl·lics i tal, jo ho faré el meu clàssic Streaking Grime, ara pintaré els metàl·lics, vale? Bueno, primer faré l'altre, llavors pintarem els metàl·lics, llavors faré el meu clàssic oli i aquestes coses. Però, si no, tu, aquí l'Icardeja la gespa ja ho tens finíssim per fer-ho. Però aquí sempre busquem una mica més de realisme. I, bueno, jo faig servir rentat d'oli, però tu, si teniu tintes d'aquestes Workshop acríliques, doncs mira, abans d'aquest pinzell sec la podeu aplicar, perquè van una mica diferent els olis i tu, meravelles, vale? Doncs aquí igual. Ara, sobretot aquí dalt, s'ha d'anar amb molta cura, perquè aquestes calaveres que no es trenquin, vale? A veure què tal, però bueno, jo confio. I també si us passeu, llavors amb l'oli i tal, o amb les tintes, podeu com acabar com de repassar i enfosquir zones, vale? O si no, si és justament acabat de ser, o de pintar perquè us heu passat amb la pintura del pinzell sec i tal, tu li passeu el dit i ja està, sabeu què vull dir? Per exemple aquí, doncs mira, o li tornes a passar el pinzell i ja està.
Doncs bueno, ja tindrem gairebé que aquesta porta superxula de martell mitjà, perquè és la que van treure amb el llibre de sisena, que em feia molta gràcia perquè, hòstia, es curava una escena que flipes aquesta gent de Workshop, i tu, si la volies veure sencera, estava com repartida en comptes de ficar-la tota sencera al llibre d'exèrcit, era com el reglament tens un tros. Llavors t'havies d'anar al manual del Warhammer Chronicles perquè la feien servir per un escenari. Llavors t'havies d'anar a no sé on perquè també sortia un tros, a la White Dwarf, i et tornes loco quan vols trobar referències d'aquestes antigues per fer com recreació 100% fidel. Però bueno, aquí, com he dit abans, repassem les puntes. I tu, que això gairebé ho tenim, Doncs això. Llavors és com tu, com sempre hem d'anar a les fonts. Ja sabeu, us toca fer una mica d'arqueologia d'això i ja està. Doncs tu, mira, de puta mare, no? Fino, fino, filipino. Doncs ja ho tenim. Ara... Bueno, bàsicament els metàl·lics, jo faig servir el Volgun aquest, el de Workshop, que és com a mi els metàl·lics de Workshop... Ens queixem molt de Workshop, el nostre grup de joc, però tu, les pintures de mi personalment m'agraden molt. També tinc AK, també tinc Vallejo, fins i tot tinc tintes d'aquestes Intensity de Escal 75, Que no ens diguin que som coses fòbiques, perquè aquí, sigui d'on sigui, ens agrada molt els bons productes. Però és curiós que al final és com... Som uns megafans de Warhammer, no comprem miniatures, perquè comprar minis avui en dia és de bojos, els preus que van, però bueno, hi ha maneres de trobar-les, igual a pocs i coses d'aquestes, dic de coses oficials, que també hi ha molt col·leccionista suelto i els pobres, tu Déu castiga 2 vegades, perquè i al final pintar Warhammers i col·leccionar i tal és car, però és com Warhammer a sobre, tu, que has de pagar els preus aquests d'especuladors. Però bueno, el que jo li dic és l'impost als tontos, perquè si el que et preocupa és que les teves miniatures siguin originals, això vol dir que tens diners per gastar i mira, poder aquella persona que està especulant amb allò, perquè segurament ho acabis ficant a una puta caixa de metall, perquè conec molta gent que va sempre ai, mira que he trobat a Wallapop, no sé què, tal, oficial i tal, i ho acaba cardant en una caixa, que és com jo tinc coses, literalment a blister, que ni les obro perquè tampoc em fan falta, però tampoc ho venc perquè al final sé que si ho vendré, li vendré a algú que ni tan sols ho pintarà, que estarà allà i és com vull que algú davant de notari em certifiqui que allò que li venc ho pintarà, perquè si no em dona un toc que flipes de que algú que ho cardarà un calaix es quedi com miniatures que tenen com tremendo valor, perquè són literalment blisters del 2000, del 2003. I bueno, tu, coses d'aquestes. Doncs acabem aquest metàl·lic i ja us deixo de donar la xapa. Vale. Com veieu, això és delicat, m'ha saltat aquí una punxa que acabo de trobar. I res, una gota superglue i arreando. Bueno, doncs ja ho tenim sec. Anirem per la part de l'Streaking Grime. La part del flocking me la saltaré, perquè us he fet un vídeo, igual que amb l'Streaking Grime, on us ensenyo com fer-ho, però sobretot es xarbota superbé el pot. I un cop ho tens xarbotat, sense diluir ni res, agafes un pinzell qualsevol, que estigui sec, i bueno, ho apliques per tots els pals. La peana és igual perquè com la taparem amb gespa llavors tampoc es veurà i poder malbaratar una mica el producte, però les pedres sí, les estaques també i òbviament les dues bandes, I al final amb la tonteria estem més temps pintant que fent la construcció perquè, com heu vist, és com aquesta construcció és super fàcil de fer. Super ràpida, queda super bé. I tu ja no teniu excusa per no tenir escenografia orca al vostre club. Si us agrada, podeu donar like i subscriure-us. I sobretot, el que a mi m'interessa és com
Estic fent aquests vídeos perquè la gent faci coses. Llavors, si feu coses, jo estaré motivat i en seguiré fent. Vale? Ja farem algun hashtag del pal @garrotxamitjana o alguna cosa d'aquestes a Instagram mateix, que és on ens movem nosaltres, que és on menys ens agrada, perquè em pugueu compartir les vostres creacions, perquè realment em fareu content, perquè és com estic fent això, estic fent això que de moment no sé si ho estic fent pels angelets o perquè algú de debò faci coses, vale? I a mi realment m'agradaria que la gent fes coses perquè, joder, el panorama, vas a qualsevol club i menys 2 o 3 comptats fas fereir, O sigui, és com tu, man, però que teniu 40 tacos, si us plau, que és com, ja no entro en si ho tenen, és com, ja ni compren el de Workshop, si el tenen ni el pinten, imprimeixen en PLA que es veu a les putes línies i donen un toc de Déu, que és com, si us plau, no costa res. Sou 40 tios, junteu-vos caps de setmana i és com jugar està molt bé, però saps que està encara millor? Jugar a taules boniques, on no faci vergonya fer fotos. Hi ha gent que no té vergonya i aquesta gent ha de tornar a passar vergonya, si us plau. Que és com, no tenim 15 anys, en tenim una edat, vale? Llavors és com, bueno, feu coses. I si juguen entre ells encara, però gent que fa tornejos que no té esceno i allò, fiquen gairebé que llibres, com la típica imatge com per riure, de les whiteboards antigues. Llavors és com, si us plau, stop. Estic fent aquests vídeos per intentar que la gent abandoni aquesta cutresa. Llavors, si algú també era dels cutres i es rehabilita i m'ho diu, em farà molt feliç, vale? Doncs bueno, ja tenim Spooky Season. I res, ara amb el dissolvent ho traiem i res, gairebé que passarem al flocking, però ja he dit que no us ho ensenyaré. I res, faré un vídeo, bueno, us ensenyaré en vídeo com queda quan estigui tret i res, passarem al resultat final. Bueno, doncs ja ho tindríem, vale? Veieu com ha canviat amb l'oli i tal. Fantàstic, doncs res, ara faré el flocking i tal, que això ja, com us he dit, us aneu a dir de how to flock, com floquejar, i res, aquí farem uns puntets de rovellat i tal, però res, amb un oli també, i res, preparat ja gairebé que per la taula de joc, vale? Doncs va, gent, us ensenyo el resultat final. Bueno, he fet servir això, vale? I full rovellat. I res, ara sí, anem al flocking. Doncs bueno, ja hem fet el flocking, vale? Llavors el que farem és il·luminar el metàl·lic amb el Mithril Silver Clàssic, vale? Bueno, el clàssic no perquè no el tinc, però amb aquest, res, es fa un perfilat molt lleuger perquè resalti més el que és com el rovell, vale? Perquè és com el rovellat sobre el fosc no acaba de ressaltar tant com el rovellat sobre la cosa més clara. Llavors és com a cada rematge li fotem un puntet i el tub d'aquest per tot arreu, la mare que el va parir. Vale? Llavors una mica a les vores amb el canto del pinzell, vale? Per acabar com de ressaltar això i aquí una miqueta al mig, vale? Perfecte. Llavors aquí ho farem a la roda del carro, vale? També per aquí una miqueta, bueno, o sigui, tampoc aquí... Mentre no taqueu la fusta, la resta és una mica indiferent, vale? Però bueno, és per acabar com de donar el toc pro, vale, veieu? Vale, i ara ve una cosa, que és els tubs d'oli, vale? Veieu que aquí tinc 3 tubs, perquè vull fer un verd, que no me'n recordo que li vaig fer, veieu aquí aquesta fusta? Doncs buscar una mica aquest color i ja està. També veieu, per exemple, que és com aquí vaig ressaltar molt més les puntes que no pas aquí, vale? Llavors és com, ja quedarà bastant bé, però bueno, és això de que em toca una mica els ous, perquè si m'hi hagués fixat una mica més, aquí tampoc és igual, perquè per exemple aquí no en té gaire, aquí en té molt, bueno,
Total, són barricades. Però, si veieu el vídeo, doncs, fixeu-vos-hi, vale? Llavors ara és com intentar trobar una miqueta el color exacte, vale? Que és com això, un cop trobeu el punt, ja està, clar, el verd aquest que surt de base és super marciano, vale? Llavors, sobretot amb un pinzell o molt vell o molt sintètic, vale? S'ha de fer com la barreja aquesta, amb una mica de dissolvent i ho fem. Bueno, veieu aquest verd, que és com una mica marciano. Llavors, agafem dels altres tubs, d'acord? Que tenim, perquè com bé sabeu, si no ho sabeu molt malament, buah, això està duríssim, que és com a vegades ho he de fer amb la boca, tot i que ficar-se tubs d'oli a la boca, amb lo saludables que són, no és gaire recomanable. Això dels olis, mira, si heu de pintar amb olis, sobre cartró va molt bé, i sobre fusta també. Però més sobre cartró, perquè absorbeix molt. Llavors, així no trigarà tant a secar. Ara feia temps que no els feia servir. Llavors el que intentarem és trobar aquest color. Vale? Sobretot, intentar que us quedi igual, vale? Perquè a mi algun dia m'ha passat de... Tinc unes torres que no van a joc amb la muralla, que em va quedar com una mica més claret. I em dona un toc que flipes, que és com... Gairebé ni es nota, Però, hosti, com algú us ho noti, o vosaltres mateixos... Vale, veieu? He fet la barreja amb una mica del White Spirit aquest. I tu, oli en un llum. Batumtx. Més o menys, veieu? És el mateix. Doncs res, ara ficarem aquí. Jo ho ficaré aquí a l'escut una mica. I per aquí, vale? Ho faig així, faig com punts. I també ho ficarem aquí també una mica aquí a la roda. I poder aquí a la fusta. Una miqueta, res. O sigui, 4 punts. I llavors farem el que se'n diu el blending, vale? On més s'acumularia l'aigua de pluja i coses d'aquestes. Intenteu no tocar els cranis, vale? Perquè si no llavors sí que la liareu una miqueta, veus? Per aquí també darrere, més de cara a baix. Vale? L'oli, la part bona és que triga molt a eixugar-se. Llavors teniu temps de corregir errors, vale? Que és com... Qui té boca s'equivoca, qui pinta amb olis també. Llavors és com, sobretot, el de sempre, eixugar mans, eixugar el pinzell, i ara és com, aquí amb el White Spirit, el dissolveu moltíssim, vale? Que res, que sigui com... És que ni degradat, com una esministaca, que llavors això quan estigui sec agafarà una miqueta més de color, vale? Aquí veig que és una miqueta més clar, llavors agafaré una mica més de groc, vale? Ara sí que crec que he trobat el color. Veieu, ja està com super diluït, i si encara us passéssiu agafeu això i feu com pap, i ja està, res. És per donar una miqueta el toquecillo, vale? I res, així acabo de fer el de la calavera i ja us ensenyaré com queda el resultat final. Que passarà aquí, hauré de repassar perquè sigui una micona més de clar. Però bueno, doncs això. I ara aquí, juguem això i res. Veus que quedi super diluït, res. És com una tinta, però gairebé que ni tinta. Vale? Que és com, ha de ser com res. Bueno, això crec que en castellà li diuen veladures, en català tampoc sé com es diu. Si algú m'ho sap dir, fantàstic. I res, serveix com per donar com filtres de colors. Perquè al final els olis per mi jo els faig servir com a filtres. Ni per fer ombres ni coses d'aquestes. I és com per mi l'Streaking Grime és un filtre grimdark. No ho faig servir com per fer el que és la clàssica taca aquesta d'oli, sinó que ho faig servir com per donar una textura diferent a certes coses, vale? Que és com això, hi ha gent que ho fa en pintura acrílica i uau, ho trobo de gent super talentosa, tinc algun amic que ho sap fer, però bueno, això, jo com no ho sé fer, doncs tiro d'olis, que és super fàcil. Veieu que és com canvia bastant amb res i tampoc és com un canvi molt fort i res, una miqueta així per acabar com d'eixugar. Res, pap. Si us passeu podeu corregir, fotem més trementina d'aquesta, més White Spirit. I res, jo crec que amb això ja ho tenim i anem a fer els glamour shots o anem a fer els planos finals de com ha quedat això, vale? Però, hosti, jo crec que, tal com ho tenim,
podem estar supercontents, vale? Doncs res, us deixo i ara fem els plànols finals. Doncs bueno, tu, ja ho tindríem, Mireu quina patxoca. Doncs tenim la barricada, finíssima, i l'entrada, que també Déu-n'hi-do, Quin goig que fan. Doncs bueno, ja tenim les barricades arques fetes. Espero que us hagi agradat aquest tutorial i que ho feu per la vostra taula orca. I res, ens veiem a la propera. I sobretot, si feu això, fer-m'ho arribar a #Garrotxa Mitjana i, hosti, m'encoratjarà a fer més vídeos, d'acord? Doncs res, també, si us ha agradat molt això, aviseu-me i faré un tutorial per fer més escenografia orca, vale? Que sempre mola que flipes, però com ja la tinc feta em fa una mica de mandra. Doncs res, salut! Orc, saps com s'entra al campament? Doncs no tinc ni idea, perquè no hi ha cap porta. Oh, tant de bo Gork i Mork ens enviessin una porta, com la d'aquell llibre de 6ª edició. Aleluia! Ara podrem entrar al nostre campament.